principi aquesta investigació la dirigeix la Divisió d'Investigació Criminal i bueno, hem tingut coneixement avui al voltant de la 1:30 del migdia. Hem rebut trucada al telèfon 112 d'emergències d'una persona que explicava que havia arribat a casa seu, que s'havia trobat les seves filles mortes. Immediatament ens hem activat, s'ha activat el grup d'homicidis de l'àrea d'investigació criminal de Girona. Efectivament, quan hem arribat a l'escenari, no deixa cap mena de dubte de que és una mort homicida. Paral·lelament, hem intervingut amb una persona a l'autopista que s'ha intentat suïcidar. Les primeres gestions permeten determinar que la persona que s'ha intentat suïcidar a l'autopista és la mare de les nenes mortes. La investigació està sota secret de sumari, instrueix el jutjat d'instrucció 2 de Santa Coloma de Farners i, com podran entendre, no puc donar més informació perquè la investigació està oberta, encara no hem tancat, no hi ha conclusions, és tot massa calent, massa nou i no podem donar cap mena de conclusió final, únicament que, bueno, que està com està la història. S'ha intentat suïcidar a l'autopista, es poden imaginar, una persona que s'intenta suïcidar a l'autopista amb els cotxes circulant a altes velocitats, les lesions que pateix són greus, per tant encara no hem pogut interrogar amb ella. No, els hi puc explicar, ja els he dit que està sota secret, però per la situació que ens hem trobat a la casa no hi ha cap mena de dubte que és una mort violenta bastant greu.